Aquí tots som ex. Hombre, hombre, però si estem en directe, senyors, però amb tanta passió i amb tanta il·lusió, jo estic tan ben acompanyat aquest matí, aquest migdia, perdó. Aquí a la meva esquerra tinc un il·lustre doctor, una gran persona, un home d'una gran experiència, una capacitat de gestió admirable. Ha estat molts anys al front de la Federació Catalana de Tenis amb una gestió, repeteixo, realment admirable, encomiable. També ha sigut vicepresident de la Federació Espanyola de Tenis i és un home que el trobem a faltar realment en aquests àmbits perquè, repeteixo, jo crec que el món actual i el món de l'esport falta molta capacitat de gestió. Parlem de resultats, però no ens en donem compte que si la pilota entra amb el tenis o amb el futbol és perquè hi ha una bona gestió. Una bona gestió formativa, una bona gestió de selecció, una bona gestió de superació, de crear marca i d'obtindre resultats. O sigui, més o menys el que ha fet el doctor Francesc Orriols. Gràcies, Francesc, per estar amb nosaltres. Josep, com estàs? M'he deixat 2 quilos ja. No, molt agraït, la veritat és que molt agraït. Tu conserves molt la generós, línia, eh? Molt generós, jo conservo la línia, més aviat potenta, però bueno, ja està bé. Jo del doctor Orriols podia parlar el que es diu en castellà largo y tendido, eh? O sigui que, i resumit, i resumit. I també d'un altre il·lustre advocat, un home que, bueno, pues dia a dia veiem que quan defensa algú, aquest algú està amb les millors mans, no com altres, que admirem i estimem i, bueno, pues no els hi va bé, potser per qüestió de defensa, no ho sé, aquí no entro perquè no sóc un especialista. És un home que ha sigut membre de la Comissió Social del Futbol Club Barcelona i, a més, bueno, pues, president d'Especial Olímpics. Jordi Durà, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies a tu per convidar-me novament. Un plaer. I un plaer estar aquí. Un plaer. Molt bé, molt bé. I potser algun dia més endavant ja podem començar a parlar que en comptes d'ex, pues, també sóc secretari del patronat de la Fundació Catalana per l'Esport. Ah, molt bé. I membre de la Junta Directiva de l'INCAT, que és una entitat que aglutina 300 entitats que donen servei a les persones amb discapacitat intel·lectual. Vull molt dir que bé. Hem canviat una mica de projectes i una mica de rols. Fantàstic, fantàstic. És important que persones amb aquesta sensibilitat i capacitat de gestió assumeixin aquests rols, aquestes competències, que s'ha de tindre molt clar que es fan de forma absolutament desinteressada. I ho dic en un moment que sembla que hi ha una mica de desencant amb una sèrie de circumstàncies que és increïble que s'hagin produït, ONGs i demés, oi? Que realment generen una mica de desconfiança general, però no tothom és igual, ni molt menys. Malauradament l'ésser humà és així, i on hi ha persones hi ha casos, ara no es pot generalitzar, i en aquest cas sabem perfectament que Jordi Durà és un gestor impecable i que el que ell gestiona aquí no hi ha cap tipus de dubte en quant a una tasca honesta i, bueno, pues uns resultats òptims. Sí, saps què passa? Que jo sempre dic una cosa que potser no la puc generalitzar, però sí que és veritat que jo quan em dedico a aquests temes és, primer, per una responsabilitat i perquè li dec a la meva filla amb síndrome de Down. Un. I dos, perquè jo em guanyo la vida amb el meu despatx professional i per tant no tinc que anar a buscar res. En canvi, quan algú ja té interessos econòmics dintre del que fa, bueno, jo no, ja dic que no generalitzo, que hi ha gent de tot, com ho sabem, però millor no tenir interessos que et donin per viure a tu, saps? Home, això és important, això és important. Jo li deia a l'amic Jordi que seguís parlant perquè fa calor aquí a l'estudi, m'estava traient l'americana, això és el directe, no passa absolutament res. Això és important.
Això és important i es tindria que trasladar a tots els àmbits, que les persones que gestionen, al nivell que sigui, tinguessin recursos econòmics com per no tindre tentacions sí, d'aquest tipus. Sí. Això és important. Per això l'Evarist Murtra, que és un bon amic, per exemple, que és l'home que va aconseguir, a base d'insistir, que el Pep Guardiola tingués l'oportunitat, com sabem perfectament, oi? Ell ha tingut una teoria amb la qual, des de l'admiració i el respecte que li tinc, he discrepat totalment de que bueno, doncs qualsevol persona pot ser president del Futbol Club Barcelona. No, perdoni vostè, per gestionar una multinacional com és el Barcelona, ho sento molt, no n'hi ha prou amb la bona fe ni n'hi ha prou amb el sentiment ni amb la sensibilitat. Vostè ha de saber gestionar, si no està perdut, oi? O sigui, és indiscutible. Claríssim. Per això... És que l'Evarist és... estàs parlant de... No, no, l'Evarist una persona, un top. Un top ten. Però amb això... Jo, repeteixo, no estic d'acord. O sigui, no tothom pot presidir el Barça. Com no tothom pot jugar a tennis, oi? Com no tothom pot jugar a futbol i no tothom sí, és el Messi. S'ha de tindre el nivell i la capacitat però de gestionar. Però el Jordi, és, mira, que no, no, mira que ens coneixem molt, però no ho havíem posat mai sobre la taula. Per a mi és importantíssim que la persona que gestiona qualsevol tipus d'entitat, qualsevol tipus de federació, que gestió tingui la seva vida més o menys encarrilada, que no depenguin els seus ingressos d'aquella gestió. Perquè és que si no, has de fer coses per viure i per treure una cosa d'aquí i una d'allà i et vas embrutint. O sigui, tu has de fer, has de ser completament independent econòmicament, i ho he dit sempre. Això, Francesc, és una autèntica realitat perquè malauradament estem veient a tots els mitjans de comunicació cada dia molts casos de corrupció, des d'associacions de veïns, oi? A penyes, de clubs de futbol, ojo, ojo, i qualsevol persona que d'alguna manera remeni una mica de diner. Per desgràcia, hi ha massa gent que no té, diguéssim, aquest valor de l'honestetat i de no tocar el que no és seu. Per desgràcia. I aquí no podem parlar ni d'aquests, ni dels altres, ni dels d'allà, ni els d'aquí. Són casos individuals. Són casos individuals i que malauradament, i també una altra cosa, no solament aquí, a Itàlia, Alemanya, Estats Units, a tot arreu, on hi ha diner i interessos... Poderoso caballero. És d'on dinero, efectivament. I llavors hi ha molta gent que s'enlluerna, després hi ha gent que es posa unes fites molt grans, hi ha gent que es mira amb el del costat, que igual sí que ho pot fer una sèrie de coses i ell no, però vol equiparar-se amb aquell. Hi ha tants aspectes. Quan tu tens més o menys una vida, diguéssim, centrada, que tens la teva feina, que tens... Bueno, jo fa 37 anys que sóc advocat, i sóc advocat a Barcelona, i no sóc una multinacional, i sobreviure a Barcelona amb el món de l'abogacia no és fàcil. Doncs bueno, jo estic sobrevivint i estic bé, però és que tampoc necessito grans coses, és a dir, jo amb el que tinc sóc feliç. O sigui, ets molt ric. I no em vejo res. O sigui, ets molt ric. És molt més ric, eh? Sí, jo crec que sí. Oi? El que no necessita, que el que necessita el barco més gran que l'amic. Clar, aquí això anava, això. I llavors, clar, també quan veus a la teva filla, que per desgràcia li ha tocat, que no havia demanat, que no havia fet res, que tal, i per desgràcia li toca una discapacitat, i la veus, dius, home, vull dir, és que hem de lluitar per ells, per les persones, per les persones, mai per una contraexplotació, mai per... No, no, hem de lluitar per les persones. I quan dic la meva filla, dic tots els col·legues, que tots són encantadors, vull dir, són la gent que no t'enganyaran mai. I tant, és el més noble que hi ha, aquí no hi ha mala intenció. I en canvi els mirem a vegades com pobrets, què pobrets, hem d'aprendre moltíssim. Sí, sense dubte, així és, l'altre convidat, il·lustre articulista, a pesar de la seva joventut, està a La Vanguardia, fa uns articles fantàstics que jo llegeixo amb molta atenció. Xavier Badia, què tal, com estàs? Bueno, un plaer novament estar aquí. T'he de dir que vaig fer una proposta que fins que no hagués nou govern a la Generalitat no faria un nou article. I porto 3 mesos sense article i crec que el tindré que fer ja perquè no sabem què passarà la setmana que ve. I sembla que va per llarg, eh? Sí. Molt bé, i què tal? I com va allò dels articles, Xavier? Avui en dia que... quan, i jo sóc el més neutre que puc, sincerament, però de sentiment i de convicció, però tu que de vegades et marques i et mulles,
com veus les reaccions que tens, perquè el que veig jo, i em sap molt de greu, és que cada vegada hi ha més visceralitat, per tant hi ha una regressió. Sí, o sigui, sembla que és l'acció-reacció. Exacte, parlem de democràcia, de llibertat d'expressió, però si no pensen com nosaltres, segons el que veig a les xarxes i tal, és que et maten, només per dir, no sé, a mi no m'agrada el Gómez, ja, brum, el que li agrada al Gómez et posa, no, escolti, respecti, que jo el respecto. Li agrada poca gent, per això. Només faig un comentari. I posat l'exemple perquè aquí sí que m'he mullat jo, des del primer moment que vaig dir aquest no és jugador pel Futbol Club Barcelona. Però és un estil, se'ns recordem, aquí a Can Barça agrada la gent que té sang, que té com ràbia, no? És un estil Cesc Fàbregas. Quan estava a l'Arsenal tothom el volia, quan va vindre aquí, el veus jugar cada dia, el veus al camp, el veus quan no té la pilota, com juga, com es mou, i a André Gómez passa el mateix. Són jugadors que no tenen sang ni desparpajo, ni els hi falta... Si permet el Xavier, que jo crec que anava molt bé, aquí s'ha xiulat més el jugador talentós que es considerava que no rendia, el Charlie, el Reixac, el Martí Filosia, hasta el Rivaldo, bueno, molts jugadors que eren tècnicament molt dotats, però que la gent pensava que no feien l'esforç suficient, però no s'ha xiulat mai un Nesque, no s'ha xiulat mai on subiria jugadors, que tot el que tenien era córrer, donar força... El Pujol era molt estimat, en canvi el Reixac, que tenia molt de talent, era xiulat, oi? I els dos de la mateixa generació, que el tenim el Lluïset, bastant lluny, malauradament, una gran persona també. Lluís Pujol, refereix. Jo, Xavier, vaig dir, em vaig definir, vaig mullar, perquè, home, era evident que aquest noi és lent de naturalesa, i a la seva edat el que és lent. O sigui, tècnicament no és dolent, però tampoc és un home per dir, jo, que amb la tècnica sol, com el Reixac, sí, oi? I el Rivaldo també podien estar al Barça. Jo tinc una cosa, és que tothom que el veu, els entrenaments, es queda meravellat. Jo em quedo amb una frase, que mira que poques vegades m'agrada, perquè els del Plus realment són molt parcials, vull dir, no ens tenen gaire simpatia al Barça, però una frase del Michael Robinson, que la vaig trobar genial, diu, este hombre ha de entrenar muy, muy bien, que con el que juega, no sé com puede salir tantos partidos, perquè ha d'haver uns entrenaments brutals. Sí, però això, perdó, això, els que tenim tants anys de futbol i hem anat molt a entrenaments, no és aquest cas sol, hi ha molts jugadors que als entrenaments dius, ostres, i en canvi surten i desapareixen, oi? La responsabilitat, la samarreta els pesa, i a mi li passa. Sí, no, és el jugador... Perdona'm, Xavier, però és que volia fer aquella mica... No passa res. És una tertúlia. Exacte, és una tertúlia. No, tens raó, és el típic jugador d'entrenaments, és el típic jugador que l'entrenament ho deu fer molt bé, per això va perdre no tantes oportunitats, i no hi ha tantes a Denis Suárez, perquè és l'home marcat, que l'altre dia llegíem que fa 13 partits que no m'han convocat. Perdona, Xavier, el Denis tècnicament no és gens dolent, eh? Per això. Aquest noi sí que fes confiança. Però també estem igual. Però igual, el mateix. Tots els que han vingut tenen un excés de responsabilitat. Però el Denis no l'han xiulat com el Gómez, o sigui, té una mica més de nervi, d'ansietat. Sí, té una mica més. Però et dic una cosa, el Denis també té el mateix problema. Sí. És un jugador que la toca molt bé, però baixa el cap. Li pesa. Baixa el cap i ja no veu res, vull dir que és que és molt difícil. S'ha de tenir una personalitat especial per poder jugar al Barça. Sí, tant, això està clar, no? El Barça només juguen 11 titulars i la plantilla són de 22. No, però el que m'estranya més, el que és més estrany, més raro, és que si ens en recordem fa un any i mig, dos anys, quan vam fitxar l'André Gómez, quan jugava a València, l'André Gómez era boníssim, era un jugador que agafava pilota de darrere, la pujava, arribava, tenia gol, arribava a l'altra àrea, era un jugador... Posava el peu, inclús? I dos cames, dreta i esquerra, perquè això hi ha molts pocs jugadors capaços d'això. I me'n recordo, si no se'n recordeu, que el Madrid estava darrere, a punt de tancar-lo, i va arribar al Barça, pum, perquè semblava que estava fet pel Madrid, i va agafar el Barça i va... Això no m'ho vaig creure mai. Ja, bueno. Hi havia el Méndez per mig, que és molt llest, hombre, 50 milions, per favor. Sí, però el Luis Enrique estava enamorat. Sí, però és que el Luis Enrique no té que fitxar, perquè si el Luis Enrique ens té que portar el Mathieu a l'Alcácer i el Gómez, 100 milions llançats. I un jugador que a mi em va valdre moltes crítiques, però que vaig dir de seguida que era un gran fitxatge, però per l'Atlètic de Madrid, que va estar l'aturant. Tu tens un home que està en un lloc que no parla ni gota, ni de castellà, ni d'anglès, ni de... Aïllat, aïllat, tothom. Completament, fent la seva vida.
29 años, un jugador que tiene la ventaja que el Atlético de Madrid juega en ell, pero que aquí no se puede hacer eso. Llavors vaig dir, aquest home aquí no triunfarás, que segur. I bueno, ja ho has vist. La feina que han tingut a treure'ns el de sobre, sí, sí, i que li paguin part de la fitxa només, no, si això és un mèrit. Vivia aquí la Ciutat Diagonal amb un palau increïble. De tota una forma, fortuna. Quan va fitxar l'Arda Turán, jo estic convençut que si tu fas una enquesta, sí, sí, amb la majoria de gent, sí, sí, et diuen, sí, sí, que Jordi, el fitxen. Jo vaig dir-ho també, sí, jo vaig, sí, dir-ho. No vull ser un ventatxista, vaig dir-ho. I jo també, i jo també, perquè a mi a l'Atleti de Madrid la veritat és que m'agradava, sí, i feia, sí, coses, tenia, sí, uns detalls molt, sí, bons. Sí. Però, a més, va ser un jugador que, si us en recordeu, va tenir ja polèmica amb el fitxatge, sí, perquè ho va, sí, fitxar la comissió gestora. Sí, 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 llavors, estàvem si la comissió gestora podia. No, estava pràcticament ja tancat d'abans. Exacte. Sí, sí, però petició expressa del Luis Enrique. Però ens oblidem que, com has dit abans, Josep, el Barça és un multinacional, i jo, com a entès del màrqueting, jo crec que això, més que res, que també era un bon jugador, no ho dubtem, sí, era. Beko? Però, era, exacte, havia aquí hi havia una estratègia de màrqueting per entrar al mercat turc, sí, just quan el Barça havia firmat amb Beko, yeah, pues era, un, yeah, era el màxim reclam, sí, de Turquia. Senyor, sí, senyor, sí, sí, sí. També, molt bona, també molt compta, bona això puntualització, compta, sí, que s'escapa molta gent, efectivament, que és un factor a tindre en compte i que no es tindria que tindre en, no, compte, en absolut. És com allò de fitxar xinesos i japonesos. Però ara mateix ens trobem, sí, ens trobem, sí, sí, amb una cosa. Jo em mullo, em mullo abans que vingui, que és quan m'agrada, i si t'equivoques, t'equivoques, l'Arthur. Jo l'Arthur és dels pocs jugadors que tècnicament, en aquest moment al món, el trobo un fora de sèrie. I com és que, perdona, no hi ha més competència per fitxar el... Bueno, sí, que hi ha clubs que van a retirar anglès. Jo, no, sí, jo, sí, veig, sí, que això s'està allargant molt, bueno, però no veig... I s'allarguen perquè saben que tenen... No veig el City... Que el jugador vol vindre aquí. Però no veig el City, no veig, perdona, no veig el City, així com hi ha jugadors que sí, que sempre hi ha el City, el PSG, aquí no hi ha ningú. Té un inconvenient, per mi. Tècnicament, ja et dic, que és el que més s'assembla amb el... No, físicament, ara, físicament. Físicament, perdó, físicament és fort, però... Jo, un tio que ja ha estat 3 mesos lesionat... Oh, cuidado, cuidado. Aquí és on te'n fa por. Nosaltres hem fitxat, hem fet errades històriques, a l'Archibald. L'Archibald, que hi havia un moment que el Schuster va dir a dos estrangers al Barça, el Núñez va dir que el Schuster era el patrimoni del club, es va portar a l'Archibald en vez del Hugo Sánchez. Sí, que estava errades, estava fitxat. Estava fitxat. A més, havia vingut a casa meva, perquè és dentista. Estava amb un dentista a Madrid, català, molt bo, per cert, i me l'enviava les tardes perquè ell volia aprendre... a ser dentista, i jo ja el tenia, que vindria 3 tardes a la setmana a casa, a pena fer dentista. I així sabia com anava el tema, tal. Que ara vivia el Vicente Calderón, que va morir després. Total, que resulta que el Terry Venables, que va ser el que va fitxar sorprenentment aquella temporada, de dos estrangers, va dir l'Archibald, i el segon ja en va haver l'Hugo Sánchez, el Núñez, que el Schuster el veia com un patrimoni del club, va dir no. I llavors va fer l'errada més gran abans de la història, que és que l'Hugo Sánchez va anar al Madrid, va tindre 8 anys, que s'inflava a fer gols, i l'Archibald ha sigut el millor porter de l'Up & Down que he conegut. Perquè anaves a l'Up & Down a la nit, obria la porta i pensava, mira, aquí està cada nit. I tècnicament no portava res, eh? Tu compares l'Archibald amb el Kini? En Pau Descansi. No, però l'Archibald, el Tottenham, que va venir al Tottenham, anava bé perquè estava darrere d'aquell davanter, que era la torre aquell, i ell era hàbil i jugava, doncs, tipus, com podia jugar el Saviola amb el Kluivert, algú que et passi pilotes, i jugant amb un 4-4-2, que aquí a Barcelona d'aquella manera no hi ha jugat mai. D'aquella forma, eh? Ara, clar, llavors tu penses, jugador, jo us dic que l'Arthur tècnicament és molt, molt bo. Ara, a mi em falta saber rendiment, que és importantíssim, tots els que juguen. Jugadors que facin temporades completes. Perquè mira, l'Iniesta, que és un superfenòmeno, estem amb la 6a lesió muscular. No, no, però històricament l'Iniesta sempre ha tingut aquest problema. Sempre ha tingut aquest problema. Molt, cada any, pobre. Tu, amb aquest mig del camp, es necessita, amb aquesta dupla que ha fet el Luis Enrique, que és algo brutal, el Ràctic, que l'ha posat al mig, al costat, al Busquets, estan fent una temporada excepcional. Llavors necessites un tercer home que en sàpiga, que sàpiga distribuir, etc. I l'Arthur encaixa més amb aquest tipus de mig del camp que el Coutinho, que és més un mitja punta, un fals extrem, jugador necessita més llibertat. Sí. Jo volia dir dues coses. Davant.
Archibald venia, per parlar una mica del passat, no? Venia en substitució, si no recordo malament, del Maradona. Sí. Va ser quan el Maradona va marxar. I Archibald, aquella temporada, es guanya la Lliga. Sí. I Archibald és, crec que és... Dóna rendiment. Aquell any. Sí. Jo jugo cada dimarts i cada divendres amb ell, i encara està en forma, vull dir que... Però, bueno, va ser una aposta del Terry Venables, que jo sí que veient la trajectòria d'Hugo Sánchez, i després, home, Hugo Sánchez va donar molt més rendiment, això està claríssim. I tant. Però, bueno, tampoc l'Archibald va ser, amb aquella temporada, va en costar, concret, eh? Va costar 100 milions de pessetes a l'època. Sí, també. Cuidado. Però, Jordi, no vaig aquí. Jo vaig tot bé, perquè quan tu fitxes un jugador, el primer que a mi m'agrada mirar... Has de saber tot. Quants partits juguen? Bueno, primer és de saber tota la seva vida, que com és, com no és, perquè això és importantíssim. Sí. Es pot integrar, no. Però després és superimportantíssim veure el seu historial mèdic, quants partits juga. Sí. A l'Archibald venia d'una lliga anglesa, que llavors ja és la que feia més partits, i de 60 partits aproximadament a l'any, 17, 18, i és un jugador que saps que de cada 3 partits te'n jugarà un. Per molt bo que siguin, tampoc t'interessa un jugador que només jugui una vegada. I la segona cosa que volia dir-te és que jo no faig com tu, jo ja no em mullo amb ningú. Perquè, clar, és que al final, vull dir, aquell jugador que sembla que ha de triomfar aquí, resulta que és el que fracassa. I un que potser ve sense cap aureola i tal, doncs encaixa bé. Tenim el cas de l'Umtiti, per exemple, que va vindre sense cap aureola i ara és el millor dels millors. Paulinho també va dir... Aquí hi ha un problema, perdoneu, hi ha un problema que el tinc claríssim. A més, a la Facultat d'Econòmiques Empresarials, amb les conferències que donen de gestió d'entitats esportives, li especificam molt. No, hi ha un problema d'estructura, de filosofia de club. Jo, de veritat, me'n faig creus la majoria dels clubs com els porten. Quin model hi ha de club bo? Pues el de l'Eibar, el del Girona, actualment, i el del Villarreal, també. Que té una filosofia i una metodologia molt clara des de la presidència, direcció esportiva, futbol base, no es passen del pressupost, viuen d'un realisme. Lo de l'Eibar, que fitxa tot el que no vol ningú, o el Girona, que porta jugadors de segona B, de tercera, desahuciats, com el Porto, i aquí el tens, que va fracassar amb el València, per exemple, oi? Això, gestió, Quique... Quique Cartel, Machín, això és gestió. Llavors, veiem, sincerament, parlem del nostre Barça, jo ho sento molt, aquí no faig política, perquè estem com amb l'altre. Quan dius alguna cosa ja sembla que estiguis en un costat o en un altre. Jo vull el bé del Barça, no sóc quista d'això ni d'allò, però per mi la política esportiva del Barça els últims anys ha sigut molt nefasta. No allò... criticable, molt nefasta. I és un debat que guanyo dormint, amb perdó, perquè trec els Alcácer, els Matías, els Diners, tots, i dius 200 milions llançats. Per què? A veure, expliqui-m'ho vostè. Quin director esportiu, em deies, ara Luis Enrique fitxa, ara el Segura, ara el Robert, ara no sabem qui és el director i qui és el subdirector, perquè hi ha una indefinició... Però amb connivència amb l'entrenador i amb el Robert. Però el que es fa la foto amb el Robert, amb l'Artur, aquesta és una altra també, no? Em faig la foto amb el jugador que fitxaré. Però ara ho tens més clar que abans, perquè ara saps que queden de 3. El Valverde i aquests dos, que abans sí que hi havia una estructura i no sabia qui fitxava, perquè abans hi havia tanta gent. A més d'això, hi ha gent a l'estructura tècnica també que haurien de fer coses. Està un senyor que es diu Breida, que no sabem què fa. Exacte. El Charlie Reixac també està, i després està el Bordes, està Fuster, exacte. Vull dir que hi ha una sèrie de gent... Sí, però... Però ara el poder decisori, així com abans... I després... Sí, és més aquests dos i evidentment amb la connivència. I en tots els respectes, el que deies tu abans, currículum, d'aquest senyor en tots els respectes. Quin currículum? Segon del Benítez de Liverpool? Analista del RAC1 una temporada? Que em diguin. A mi em porta vostè el Monchi... i en treu una relació de jugadors que els ha fitxat 1 milió d'euros i els ha vengut a el que ha volgut,
I qui diu això, el Villarreal, i qui diu això... Sí, però, Josep, el Monchi, ho comparteixo, el Monchi és un crac com a secretari tècnic. Però un crac. Però és més fàcil ser Monchi al Sevilla que ser Monchi al Barça. No, no estic d'acord. Si tu truques a la porta d'un club i dius que ets al Barça, ja automàticament et pugen el preu un 30%. Perquè no en saps, perdona. Perquè no en saps, perdona, deixa'm que t'ho explico. Hi ha exemples. Hi ha exemples. Saps quin avantatge tenim la gent que tenim edat? Que tenim experiència i recordem decisions que han sigut genials però que s'obliden amb el temps. Perquè hi ha tanta teòrica que de vegades ens apartem de la realitat. Vols que t'ho digui? Quan en una època determinada els clubs que en sabien que tenien Pep Samitiers i companyia o gent que havia pres amb ell, mai anava amb la targeta del Barça, amic meu. Quan fitxava una promesa la feia a través d'un altre club inferior, un filial. El Barça tenia el Valladolid, l'Endériz, el Benítez, el Saragossa, el Seminario, m'explico, i anaven ells a fitxar. I llavors tu et beneficis d'aquest fitxatge, el fas jugar, si va bé, jo te'l compro per un preu estipulat. I tu ja has disfrutat i t'has beneficiat d'aquest club. M'explico? Si tu tens una estructura com el Barça amb 200 tios a l'esportiva, tu has de fer-ho això, o no? Has de fer-ho, has de tindre gent repartida que va d'incògnit, no estic al Barça, negocia i tens un filial, que aquesta és una altra, un filial que pot ser el Girona, podia ser, en vez del City, podia ser el Girona, i abans el Lleida, el Sabadell, etc. És saber fer les coses bé, Xavier. El que passa és que el món del futbol es fan fatal. Mira, Xavier, quan tu fitxes el Douglas i pel mateix preu no fitxes a l'Ascensió, a partir d'aquí hi ha el que vulguis. No, no, i després hi ha una cosa que et vaig... No, perdona, perdona. I regales el Grimaldo per un milió que tots els que... I després, ara veus que 30 milions al Nápoles, dius, vale. El mateix espanyol amb el Daily. El Grimaldo també et dic una cosa. En 16 anys era una cosa... Digue'm en què millora... Perquè estava sombat com una capa. Tenia un potencial brutal, perquè era el lateral ideal pel futur, però bueno, ve Luis Enrique, li diu que faci una cosa i ja l'envia. A veure, jo tota aquesta gent que tenen caps com el Grimaldo, com el de l'Ofeu, si no triomfarà enlloc, és molt difícil. Però digue'm en què millora, per exemple, què et diré jo, el Matí amb el Bartra, per exemple. El Matí amb el Bartra, et poso el Song, i tens 40 milions llançats. Jo el Song, mira, el Tito, que per mi jo el venerava, perquè crec que en sabia molt de futbol, però moltíssim. El dia que li vaig escoltar unes declaracions que me'n recordaré de la vida, un diumenge a la nit, que diu que era central. Exactament. Si el Song no juga bé més que el camp, el podem posar a central. Em vaig quedar mort, perquè si alguna cosa no pot jugar el Song, és central. Nosaltres tenim la sort de tindre per mi el mig centre millor del món, o dels millors del món, i ara amb el Rakitic tenim una dupla per mi brutal, però el Busquets, si el fiques de central, no és el mateix, perquè li falta la velocitat, i el Sol tenia el mateix problema. Els centrals del Barcelona, que tenen molts metres a l'esquena, han de ser molt, molt ràpids. Molt ràpids. De fet, pobre home, el van ficar de central un partit. Sí, va patir, bueno, va ser horrorós. Va ser una cosa... Però a mi... Un altre, l'Oriol Romeu, el Southampton, està destacant, però partit per partit, que va anar al Chelsea i va tindre desgràcia que es va lesionar. Aquest era bo, també. Molt bo. Un suplent ideal. Sí, però jo els vaig seguint tots els que han deixat. Mira, jo tenia una predicció que sabia que jugava sol i tal, per les seves facultats físiques i tècniques, a l'Adama Traoré, que tenia un canvi de ritme, i que va ser el que va menjar millor. Ara està destacant una altra vegada. Ara mateix, ara ha fet 3 partits molt bons. 12 milions d'euros, que aquest el van traspassar bé, per ser un jugador de tal. Sí, francès. Però tampoc triomfaria aquí, o sigui, que no és fàcil. No, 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 perdona, estic d'acord, evidentment. A veure, estic d'acord. O sigui, no serien jugadors que sortirien de la pauta, però... Serien inferiors al Digné, a l'Alcácer, al Song, al Mathieu, que han costat 200 milions? En absolut. En absolut. No, però també has de comptar que són nanos que venen del Barça B, que volen triomfar al Barça, que són joves, que tenen al cap les hormones tot, són joves, volen triomfar. Tu creus que aguantarien 3 anys o 4 de suplents? Sí, no, no, perdó, perdó, aquí vull jo la capacitat de gestió, que abans no que passava Albert Benages, el Martínez, gent, Puig, mira,
l'Iniesta estaria al Madrid faria anys. Sí, perquè el pare era més el Camacho, Madrid. Era... El Camacho el tenia, però Albert Benages, sí, sí, que el tenia a casa seva, amb la seva senyora, sí, tu saps, el portava al cine i tal, tenia una autoritat moral de gent que s'implicava molt i feien els jugadors i els pares dels jugadors el que deien aquesta gent. Ara tindran molts títols i molta preparació d'un altre tipus, teòrica, però faltava això. O sigui, a veure, jo vull resultats, Xavier, quan gestiono, i la cantera del Barça, fins al juvenil, de fàbula. No, ja fa anys que se la van carregar, la cantera. No, no, fins al juvenil, inclòs de fàbula. Sí, aquí sí, tenim amb el Vilà i de sí, més, sí, la filosofia, sí, sí. Bé, el concepte, molt bé. Ara, però... el pas aquest, exacte, una mica el del tenis, exacte, el pas aquest de juvenil. El bé, el bé no sabem a què juguem. Una cosa que jo li dono la raó al Josep. El bé és un desastre. Fitxant amb això de gestió. 20 i pico de fitxatges. Saps el que em molesta, per exemple, això que deies tu, que s'ha de ser hàbil i aquí no ho ha sigut. Per exemple, tu tens un jugador del qual el Robert està enamorat, que el Robert sempre ho ha explicat, que juga amb el Nantes i després se'n va al Borussia. Tu tens el Dembélé. Tu creus que el Dembélé, que per 15 milions d'euros, que 15, sí, ja ho sé que no, sí, encara que en costi 30, sí, has de tindre la capacitat, sí, de dir, me'l quedo, ai, el cedeixo al Borussia, sí, i després el repeso. Exacte. En canvi, i fixa't tu, llavors què passa? Aquest any no pagues la borrada de cèntims que ha costat. Que ha tingut molt mala sort, el Dembélé, per mi, és molt més bon jugador del que la gent es pensa. Sí, però no és tan bo com s'ha pagat el que s'ha pagat. Ah, no, clar. Aquí és on jo dic, aquí hi ha mala gestió, hi ha una cosa, t'has de tindre vista, de saber lligar. Aquest noi, jo tinc informació d'Alemanya, i a més de Dortmund, i la tinc d'antelació a fitxa, que és un noi que tècnicament és molt bo, té recursos, però cuidado, és individualista, no recupera i físicament ha de fer-se. O sigui, clar, davant d'això tu no pots gastar 140 milions. Jo el que veig... Sí, fer, perdó, el que has dit ara, que és el que jo també he dit moltes vegades. Tu l'agafes... Que és el que dèiem, tu l'has de fitxar, cedir-lo. Tu dir-li, escolta, ell no vol vindre aquest any. Però ja tornem a estar el que deia jo, el fitxa al Barça, per cedir-lo. Però tonto no és. Ell sabia que amb el Neymar, el Messi i el Suárez no jugaria. Llavors, fem una cosa, el fitxes, encara que sigui no per 15, una mica més, el cedeixes i després el recuperes. Perquè, et dic una cosa, el Dembélé és un jugador desconcertant, jo l'he vist bastant, no saps si és dretà o esquerrà perquè dripa pels dos costats, que això és molt difícil, se'n va pels dos costats i és un jugador que necessita el rendiment. Què passa? Ara, té una pressió sobrevegida, que és el preu, que no té la culpa ell, però després ha tingut a canviar l'alimentació, ha tingut a fer uns hàbits bons, i el coco és molt difícil, el coco és el més difícil, i ha tingut una lesió brutal amb un jugador que és un velocista. És bon xaval, tindrà un altre problema, que sabem que de vegades està massa i tot, al Barça tots els jugadors, sobretot els davanters, juguen sempre buscant el Messi, moltes vegades tenint l'oportunitat de marcar, i ell no és així. Ell, quan veu la barraca, se'n va a la barraca. Espero que ho superi. Bueno, senyors, ahir vostès no em diguin que no, perquè no m'ho creuria, van veure el partit. Sí, ja ho vam veure. Com es pot invertir tants milions i jugar tan malament? Un desastre. O sigui, pitjor, pitjor. O sigui, no donar la mínima sensació d'equip, perquè jugar malament podem tindre una mala tarda tots, tots l'han tingut, no? Però com pot ser donar aquella sensació d'equip que no saps a què juga, oi? És increïble. Va haver-hi un moment que semblava un partit de solters contra regats, perquè al començament del partit se la passaven als altres, i digués que no els hi dura la pilota ni a un dels altres, però com va dir Albert, amb més qualitat, però és que el PSG... Fatal. Fatal. I si tu penses, perdona més un segon, que ho he dit moltes vegades, el Thiago Mota és un jugador que és eficaç, etcètera, però és un jugador que té 35 anys. Sí, i molt tocat. Si amb 35 anys, tu, encara has de ser el que... I també li faria la competència amb l'Archibald, eh? Sí. Oi? Sí, també, oi. Vale. Ja anem bé. O no. Però jo, el que vull dir és que no em va sorprendre gens, eh? No. Jo vaig apostar des del primer minut que passava al Madrid, però és que ho tenia claríssim, és que jo, el Paris Saint-Germain... I ho vam dir. Ja l'he vist, un equip que guanya 4-0 al seu camp, al Barça, i que ve aquí i juga com va jugar, és un equip menor, vull dir, és menor. Jo el que em va sorprendre, bueno, Emery al final ja no em sorprèn quasi, però és que va sortir, o sigui, tot està preparat perquè remuntessin, no?, des de fora del club, però a dintre, l'Emery, l'estaf tècnic,
van jugar com... Bueno, a cada 90 minuts i ja està, i fins l'any que ve. No van sortir a totes. Un bon amic periodista francès de París a mi em va dir, saps què passa a l'Emery? És l'entrenador que els hi fot tantes coses al cap que arriben, surten al camp i no saben a què juguen. Saps allò que parles massa i al final no saps? I la mentalitat de l'Emery no és guanyador. No és d'equip gran, és un entrenador que ha fet molt bé amb equips, podríem dir... Lluitadors. Lluitadors, més petits, que els podria demanar. Nets, perquè el Sevilla ha portat una època molt bona amb ells. València em sembla que també va estar. Però clar, tu li dones amb un Paris Saint-Germain que l'han volgut fer a base de taonar i que després allà no s'entén. I tots són estrelles. No s'entén ningú. A l'Ancelotti, el PSG, l'Ancelotti va fer un equip més competitiu, de més nivell. L'Ancelotti és guanyador. Clar, és que també no oblidem que hi ha entrenadors guanyadors i hi ha que són més cagats. De tota manera, jo no me n'alegro, evidentment, pel Real Madrid, perquè al contrari, em sap greu, jo hauria volgut que hagués guanyat el PSG, però en part me n'alegro del PSG perquè s'ha saltat el fair play, perquè hi ha un estat darrere i perquè això és fer trampes, senyors. I es demostra una vegada més que ni la UEFA, ni la FIFA, ni ningú, que quin diner es compra tot, el camp ple de bengales, escoltin, senyors, a què juguem? Què és això? Oi? Vull dir, cuidado, que París té alarma 4 d'atemptat terrorista. Com permeten això, vostès? Però què és això? Creieu que els hi faran alguna cosa? Una multeta. Recordeu el tema del fair play que ja es deia que no jugaria en competició internacional, amb reiteració, Mbappé i el Neymar, 440 milions. S'han passat de pressupost. I què? Una multeta. Tornem al principi. Poderoso caballeros. És d'un dinero. Tornem al principi. Si no, de què Qatar té un mundial? Exacte. A veure com ho expliquin, no? Però et dic una cosa, és que, de totes maneres, jo aquesta eliminatòria esperava més del PSG. Perquè el Madrid ja sé que sempre l'andès i mira, més el Madrid només té aquesta opció, perquè ni a la Lliga ni a la Copa. Ha renunciat a tot. Exacte. Va exclusivament a això i és un equip competitiu. Ara, jo l'anada que veig que agafa un mitja punta com és l'Argentiguet, el Lo Celso, que és un mitja punta, i amb un partit de tanta transcendència el transformes amb un Busquets. Sí, això és que va ser molt arriesgat. I el Bernabéu. I en canvi, després, el 80, creu el Cavani. Això és una dada monumental. A Meri, perdoneu. El Sergi Ramos i l'altre Baran. I ahir, de fet, per parlar del partit d'ahir, ahir, per intentar remuntar, que tu, de fet, jugues per guanyar i remuntar i passar l'eliminatòria. La mentalitat d'Emery, surts amb Mota, un migcampista que acabo de dir. Que ve de lesions. Que ve de lesions, que acaba de sortir Ferrer d'una lesió. Surts amb Cavani, Mbappé i l'altre extrem, no me'n recordo. Mbappé a l'altra banda. El Di Maria. Ah, el Di Maria, exacte. L'Mbappé a l'altra banda. I el Di Maria canviat. Bueno, van anar canviant cada dos per tres perquè no trobaven forat. Molt estàtics, no es movien, no havia cap idea per... I ahir vaig tindre decepció amb un jugador que en aquests partits no es pot fallar, que jo el tenia sobrevalorat, que és el Rabiot. El Rabiot... Sí, jo també, em va defraudar molt. M'encantava tot, va jugar contra el Barça, el primer partit allà, del 4-0, va ser un parell amb el... I que no sortia... El que passa que ponies... Jo estava preocupatíssim, i em parto, que tinc un amic metge, que em diu que aquest tio ni porta bona vida, fuma, i que té lesions freqüents. I estàvem disposats a pagar 100 milions. Que s'assembla al Xavi. No té res a veure amb el Xavi. I després Dani Alves va ser un jugador del Madrid. I després et dones compte que el Paris Saint-Germain... L'Alves té anys, l'Alves ja... Però aquí vaig, que amb els diners que es gasta, amb el seu equip titular, encara té que... Alves té de tirar... Aquest que l'estructura de fitxatges, no sé qui la porta, però realment no ho entenc. En principi és l'Enrique, el tècnic del PSG. És horrorós. Ell i l'entrenador, que em perdoni, un punta absurd infantil que es crea i que traslada l'afició entre el Cavani, la quantitat de gestió, estàs d'acord o no? Brut, home, és un home
que diferencia el Luis Enrique, porque el Luis Enrique tenía el seu caràcter, però jo sempre havia dit, i ho havia comentat inclús amb tu, Josep, que tu no pots representar una entitat i fer aquelles rodes de premsa tremabundes. Jo estic d'acord que potser no t'agradarà que t'entrevistin, que potser no t'agradarà aquell, però tu has de ser un respecte. Com a mínim has de ser educat. Després pots ser més simpàtic, on està bé amb això. I penso una cosa, que el culer en general és molt pessimista, vam començar la temporada, sortim de la Supercopa, ens treuen el Neymar, fitxen el Neymar, i a sobre fem la Supercopa que et passa per sobre, escolta, és també una grandíssima temporada, i amb el que es té, no es pot fer gran cosa. Fixa't tu, el Valverde, si no m'agrades, hi ha altre equip, però és que aplica una cosa que per mi és fonamental, que és el sentit comú i el saber estar. Vull dir, si al final tu a Messi què li has de dir? Com a jugar? Tu el que has de tenir un arreig, que estigui content, fer pina, fer... I ja està, vull dir... Jo perdé el conec molt bé de com va venir aquí. El Xavi Alcargorta, que era client meu, me'l va portar ell, i després l'Ibáñez, que és el representant que ara és el substitut del Santos, famós, el Valverde era molt jovenet quan va venir aquí, i és una bellíssima persona, és persona autèntica, superhonest, un nano culte, li ha agradat sempre molt la fotografia, té llibres, que sempre m'ensenyava les fotografies i tal, és un exemple discret i humil, normal, res que veure amb el Luis Enrique, res que veure. Que el protagonisme és de Messi, s'ha acabat, i jo aquí faig el que haig de fer. I ha fet el Barcelona un equip que no està vistos com abans ni molt menys, això és una realitat, però ha fet un equip molt sòlid. Perquè l'altre dia que d'on parla, l'Atlètic de Madrid me sobra part, sí, sí, però quantes vegades va, quina parada va fer? Ter Stegen no el vaig ni veure, ni una parada, ni res. Hem fet un equip molt sòlid, hem vist el camp a darrere... I ja que dius això de Madrid, que la gent recordi que el Barça va arribar a les 5 de la matinada. Sí, de les Palmes el dijous a la nit. Clar, és que no en tindrà res, eh? Jo tenia por de la segona part, per això. També es podria fer un programa per parlar dels horaris de l'altre. I un altre pels àrbits, eh? També, també. De la OTA amb Basel Manzano, eh? 12 faltes seguides d'aquelles d'amadrentar, eh? De dir, exacte. I la primera pel Messi. Sí, home, sí. Ara, fixa't una cosa que és curiós, el Barça, que ha fet un equip molt sòlid i tal, amb tots els fitxatges que s'han fet, estem jugant pràcticament amb el que teníem. Sí. Amb el que teníem. Aquest és el problema. Aquest és el problema. Aquest és el gran problema que tenim. I es fan grans, i es fan grans. I ens falten, per fer el puzzle, ens falten dues peces. Sí. No ens enganyem, esteu d'acord? Un organitzador. Un organitzador. No, pa, que vegem, que això és el que jo veig bo aquest nano, l'Artur. Ara, després... També deien que Coutinho tenia... No, Coutinho és molt bo, però Coutinho és una altra cosa i ho sabem. Coutinho és un jugador per anar més al seu aire, que és un jugador golejador, etcètera, però no és un jugador per portar tot el... A mi el que em fa una mica respecte, per dir-ho d'alguna forma, d'Artur, o d'Arthur, és que és brasiler. Llavors, i també té 22 anys, és jovenet, o 21, imagina't. Però és un noi de vida sana. Bueno, ja, però quan arriba a Barcelona, llavors descobreixen la vida, l'altra vida. Castelldefels. N'hi ha de dos tipus, eh? No, però vull dir que, ojo, que no juga mai a Europa, s'ha d'aclimatar, i vindrà el gener. O sigui, perquè puguem comptar amb ell ja és per la següent temporada. Jo crec que, deia l'amic Francesc Orriols, que el culer és pessimista, jo normalment som molt optimista, però de tota manera no veig que hi hagi el pool d'acabat, o sigui, ara Coutinho no pot jugar a la Champions, l'Iniesta lesionat, el Chelsea no serà una perita en dulce, ni molt menys que es ven com si estigués, ni molt menys, també ha tirat la Premier, per centrar-se en la Champions, o sigui, arribaran relaxats. Sí, però també dic una cosa, el Barcelona aquesta setmana li va de cine, perquè el Barcelona necessitava una mica de reset, o sigui, avui jugaran la Supercopa, però jugaran els no habituals, el dissabte és un partit a Màlaga que a veure s'ha de trempejar. Sí, l'any passat no vam guanyar. Home, perdoneu, vam perdre Canàries, sense comentaris, a partir d'aquí qualsevol cosa. No, però bé, ens vam empatar. Una perda. Bueno, vam perdre dos punts. Això sí. Vull dir, Canàries has de guanyar. Canàries tens que guanyar. I més posant-te per davant. Home, en un moment crític.
Jo a Barcelona, no sé qui ho ha dit, però la clau és la següent. Al mig del camp tenim el mateix aquí, al mig del camp de fa 4 anys. Sí, el el Rakitic, sí. L'Iniesta, sí. I el Busquets. Sí, sí, i a més, sí. És que cada vegada que hi ha un canvi tremolo perquè no hi ha ningú que pugui millorar aquestes prestacions. Jordi, el que dèiem abans, que l'Iniesta històricament ha tingut lesions musculars, cada any ha jugat un 30 o un 40, sí. La temporada passada un 32%. Però, llavors, miracles pocs. L'any passat, amb la manera que tenia de jugar a Barcelona, era més normal que... perquè els dos interiors tenien de fer un recorregut de tot el camp que acabava molt, el Rakitic perquè és més fort físicament, però pobre Iniesta, fer-ho córrer d'aquella manera de matar-lo. La temporada passada jo soc tremendament crític, amb l'entrenador, l'equip estava trencat. Volava molt la pilota, volava molt, No, no, si no, no, saps quina era la tàctica de Luis Enrique? La pati de plegi, pilota que l'agafi el bo, i que marqui, eren tres, ja està. I els migcampistes, no podíem. Però no ens oblidem que ara actualment, ja que parlo de mitjos, tenim un pulmó que per mi és bestial i ojalà pogués jugar més perquè no juga quasi mai al mig camp, que és Sergi Roberto. Sí. Sí, si tinguéssim un bon lateral dret, sí. Sergi Roberto jugaria tenim, al mig camp. El tenim, està lesionat. Semedo és un jugador que així, com altres, sí. Per exemple, el Dinh, sabem de sobres que té un sostre i que no pot passar d'aquí, i que per jugar ell podien ficar qualsevol de baix, perquè per portar un estranger d'aquesta categoria agafa un... El Dinh, ara mateix el Miranda, tothom va a la Cucurella, però hi ha el Miranda, que m'encanta, el Miranda, que és un lateral esquerre molt bo, hem dit tant. El Miranda boníssim. Molt bo. Tècnicament és molt bo. I el Gómez, que se'ns ha escapat. Sí, el Gómez sí. I l'Abel, també. Però l'Abel Ruiz fan bé de quedar-se. Home. Home, i tant. I a potencial. A potencial. Sí, però fins ara no ha jugat molt bé. Però el Semedo es pot fer aquest... Això ja veuràs com a volver. Jo sí, jo també. Perquè el que millor pot cobrir la banda dreta, perquè el Rakitic l'has de tenir al costat amb Busquets. No el pots desfer. No. L'has de tenir aquí al mig. Aquí, aquí. Llavors aquí, per quan pugen els laterals, el Sergi Roberto és ideal. Avançar-lo, el Semedo darrere i tens una plaça al mig del camp ben coberta, però és l'única... El problema és que tens el Semedo lesionat, estic d'acord, I el problema també és que el Semedo el deuen estar dosificant i el deuen estar cuidant, perquè aquesta temporada tampoc ha sigut titular indiscutible, Mal gestionat, Mal gestionat perquè mereixia més continuïtat. Estàs d'acord? Jo veia jugar... Quan va fer els millors partits, després el següent no va jugar. Això és un petit detall. Amb això em recorda a l'Aito García Reneses, que quan un jugador al Barça sortia tres triples, el treia i posava la banqueta. I sobretot si era el Sitxo. Si era el Sibilio, encara el treia més ràpid. Encara més. Que, per cert, segueix entrenant i amb èxit el tio. És incombustible. És dels millors entrenadors que hem tingut, sense dubte. Per cert, el bàsquet, Déu millor, no? Menys mal. El pèssic, no? Menys mal que ha desaparegut el Cito, perquè jo t'asseguro, perquè el Barçoca encara tenia mitja excusa que hi havia tantes lesions, però el Cito ha sigut funest. Perquè jo no he vist mai un entrenador que faltant 8 segons, amb un jugador que ha debutat, que l'hem repescat, que és l'Edwin Johnson, que és un jugador eminentment atacant, no és un defensor, me'l fica amb la jugada decisiva del partit el primer dia, que havia jugat 2 minutets, me'l fica a marcar el Bertrands, que és el millor tirador que tenia el Milan. I arriba la pilota del Bertrands i et fa cistella. O sigui, el del Cito és increïble. Llavors, com expliqueu? Jo és que no ho entenc. Jo en bàsquet, l'ho just. No és culpa del Cito, no? No, exacte. Com un club... Com ha vingut el Cito. Exacte. Hi ha una estructura. Hi ha un tal Nacho, no sé què, tal... Bueno, a veure, com ho fem, això? Sí, sí, no, no, has de trobar un entrenador que tingui una persona... Són puestos claus. I has d'encertar, has d'encertar perquè no pot ser. Clar, si tu a la teva clínica tens algú que té que seleccionar els doctors, això és fonamental, o no? Home, absolutament. És un gran èxit. Exacte. Perquè tu tens allò al carrer Loreto que no hi cap ningú, quasi no podia entrar jo de tantes senyores que hi havia allà. Clar, perquè tinc una... Perquè tens, a part que tu ets relacions públiques, en saps molt, etcètera, etcètera, tens un equipar-lo. Bueno, hi ha una filosofia que és la que... I has tingut de fer un càsting, com Déu mana. És la que he après del futbol, que m'he inspirat del futbol, hi ha una filosofia que és cantera i de mil... Un i un altre. I després de 56 anys tens persones claus fonamentals que són gent honesta, que són gent que sent la professió, que té il·lusió, que entén la metodologia i la filosofia, que es compromet i així vas creixent. Per això el futbol sabem que les millors èpoques del Barça
que 6-7 jugadors de baix. O no? El que passa que no és fàcil tindre fornades com aquella. Jo del tenis, que he viscut avui, el del grup Bimbo era increïble. Que surtin el Jordi Rece, l'Albert Costa, l'Ares Corretja, tots d'una mateixa tongada, és molt difícil, de 5, 3, i l'Albert Obrera se t'aquí. I el Barça també. El que passa és que jo penso que també tindríem que ser una miqueta més valents. I amb això haig de reconèixer que Guardiola, quan puja el Busquets i el Pedro de la tercera divisió, que molta gent vam dir primer, vaya entrenador, i després es puja aquests i tal, s'ha de ser valent també. No pots anar a fitxar el Paulinho, perquè el Paulinho ja veus el que va fer dos gols i semblava que fos un crac. Però dic que ara hem discutit amb el Paulinho. Ara està donant la mesura d'aquest jugador. No, tampoc. Jo per mi sí. No, hi ha una cosa. El Paulinho és un centrocampista diferent. O sigui, és un jugador anàrquic. Tu creus que s'ha d'anar a fitxar Paulinho per 40 milions a la Lliga Xina, que té 29, quasi 30 anys, estimat francès? El Paulinho és un jugador que et dona coses que no es tenen. Tu vols un centrocampista amb arribada, el té, és un jugador físic. El que passa és que el Paulinho... Però si l'han fitxat ja, francès. L'han fitxat. No ha fet pretemporada. I ara està fos. Ara en aquest moment està fos. Un any seguit jugant. I és un jugador tampoc que no és per petits espais. Tu has de veure el Paulinho per aquests partits d'anada i tornada. Li hauria anat més bé amb Luis Enrique que amb el Valverde. Sí, però perdoneu, quan agafa la pilota... Se'l veu. No té recursos. I és brasileny. Llavors, malament. Ara, que és un jugador descartable. 5-0. Sabeu què vol dir això? S'ha acabat el temps. I que ens fots fora tots. No, mai la vida, al contrari. Us agraeixo moltíssim la vostra presència, doctor Francesc Orriols. Un plaer sempre aprendre i escoltar-te. Aprendre i escoltar-te. Aprendre el mestre que és tu. No. I també, Jordi Durà, a tu també igualment et dic moltes gràcies i felicitats per la tasca que fas, absolutament altruista, moltes gràcies. I a tu, Xavier Díaz, escolta, volem llegir, tu t'has de comprometre... Ja que veig que no hi ha govern, perquè potser s'ha estat més temps. Exacte, a veure si et sortiran canes i encara estaràs igual. Gràcies. I a tots vosaltres, amics i amigues, ja ho sabeu, fins al proper dimecres a la 1. Gràcies, adeu-siau. Gràcies.